ingressos, que justifica alguna rebaixa, com la de la taxa d'escombraries, que serà segurament difícil de complir, però bueno, entenem que la proposta està dins del context que toca, dins del marc de la situació econòmica en què estem vivint, que els increments que es van realitzar l'any passat estaven molt per damunt del que finalment ha sigut la pujada de preus o la inflació durant el 2009 i per tant tenia marge l'Ajuntament per a fer aquesta aplicació, que ens sembla bé i per això hem recolzat. Raonable, tot i que evidentment hi ha fet esment algunes qüestions que entenem que s'haurien d'haver modificat, però això no és suficient com per a votar en contra unes ordenances fiscals que són moderades. El govern, evidentment, com diuen en castellà, rima l'ascua a su sardina, i evidentment quan diu congelar els impostos, sí que els impostos pugen perquè puja la base cadastral. Si volguessin congelar la quota que pagarem els tortosins, el que haurien de fer és baixar el tipus. Hi ha un tipus fixe, però evidentment la base es va modificant. Si volguessin que paguéssim el mateix hauríem de modificar. Però en qualsevol cas la pujada és molt baixa, de l'1,01%, i per tant ens sembla raonable. I amb les escombraries evidentment ja tocava, perquè s'ha arribat a pujar entre el 25 i el 30% en els 2 anys anteriors. Ara pràcticament es congela una reducció, en alguns casos que no en tots, perquè els establiments d'hostaleria i comercials se'ls incrementa, és un lleuger reajust, ens sembla raonable. Fa 2 anys que venim reclamant que no hi ha motiu per a pujar tant. És cert que s'havia pujat quan es van establir els nous contractes de recollida d'escombraries i s'havia millorat el servei, però ara en la continuïtat no tenia sentit aquestes pujades tan importants a l'estil dels que ha fet el senyor Gallardo de Madrid. Per tant, era el moment de frenar i per tant hem votat favorablement en això. Amb tot, ja hem dit que ens hauria agradat en alguns casos que constés alguna cosa, i vull posar un èmfasi especial en el tema del Jardí del Príncep a Remolins, que és una zona verda, que té un interès turístic, i des del principi, com a l'època de l'alcalde Beguer va obrir-se aquell espai, ja va quedar clar que hi hauria una taxa perquè paguessin els visitants, els turistes que van a veure tot l'aspecte monumental, però que la gent de Tortosa, i molt especialment els veïns de Remolins, poguessin accedir-hi sense cap tipus de taxa. Ara ens trobem en una situació en què els jubilats de Remolins, per dir alguna cosa, si volen anar a passejar en aquell parc, hauran de treure's una targeta turística que a més hauran de comprar, i per tant, encara que sigui una quantitat baixa, hauran de pagar, el qual és un element dissuasori, i pensem que això és un error. Amb tot, evidentment, en el context que estem, ens semblava que la prudència en les ordenances s'havia de valorar-se i aprovar-les favorablement, per tant que estarem molt vigilants que els pressupostos siguin també uns pressupostos de contenció, uns pressupostos austers, perquè l'Ajuntament té greus dificultats econòmiques. Fa apenas unes 2 o 3 setmanes va entrar per Registre General una reclamació de l'empresa FEX Endesa de factures d'una antiguitat superior a 18 mesos. Això vol dir que estan molt malament, estan gestionant malament i estan pagant pitjor. Per tant, evidentment, la congelació de tributs és bona, però el que no és possible és que els pressupostos seguissin amb una elevada. Realment limitat per part de tots els polítics vol dir que realment estem recolzant el que fem, i crec que és un símbol de que l'Ajuntament de Tortosa està vetllant pels interessos dels ciutadans, amb la qual ningú dels grups polítics evidentment pot votar-ho en contra. Per tant, sí, estem satisfets. Jo entenc que tot el que són edificis o instal·lacions de l'Ajuntament actualment s'està pagant sense les instal·lacions. Ja s'està fent un esforç de que els grups de majors de 50, especialment també es facilitarà el tema dels quiroperadors, i farem que la gent es pugui quedar més a Tortosa, perquè fins ara el que fèiem moltes vegades era marxar fora, fer la visita als jardins i després marxava, i avui en dia, segons el regidor de turisme, això potenciarà que es quedi a Tortosa, amb la qual estem donant activitat econòmica a la nostra ciutat. I després, per part de, com comentava Ferran, el tema dels estudiants no han pagat mai. Els grups que venen de les escoles mai han pagat, per tant, jo crec que és una forma de dir que realment no s'està aplicant moltes vegades algunes de les taxes, en el sentit de que sempre que són actes que es organitzen en l'Ajuntament de Tortosa, abans tampoc pagaven. Qualsevol dels edificis de l'Ajuntament paga, per tant tampoc seria una discriminació que la gent de Remolins no pagués per entrar als Jardins del Príncep quan la resta de gent de Tortosa està pagant per entrar a qualsevol altre edifici encara que estigui ubicat a la seva zona o àrea de la ciutat. Per tant, entenem que hem de ser tots iguals en aquest sentit, en el qual el cost és un cost molt simbòlic, però que realment, si ho fem per a tots els edificis, no podem discriminar un en particular perquè fins ara seria